Per què vull que el meu país sigui lliure? Doncs perquè jo crec que quan el nostre país sigui lliure viurem millor. Viurem amb els nostres recursos, amb allò que nosaltres haurem creat i serà ben bé nostre, amb les responsabilitats del que és viure en un país creat per un mateix. És a dir, els nostres recursos seran els nostres fruits. Tal produirem, tal serà nostre. Per altra banda, també m'he fet una pregunta més emocional. Aquesta seria la part racional, però la part emocional de per què vull que el meu país sigui lliure és perquè estic cansada que des de l'estat espanyol ens neguin la nostra identitat catalana. Estic cansada d'aquest menyspreu, d'aquesta menystinença que ens tenen, d'aquesta persecució que té l'estat espanyol vers nosaltres. Només siguent lliures i vivint amb la nostra pròpia independència i llibertat, podrem viure en català, que és la nostra llengua, i podrem tornar a tenir la nostra cultura sense ser perseguida per ningú. I perquè vull que els meus fills visquin i creixin en català, visquin i creixin amb el seu país, que és Catalunya. Per això vull que el meu país sigui lliure.